prop d'un centenar d'alumnes han participat des del públic a la primera de les tres obres de teatre escolar que l'Ajuntament d'Amposta ha programat per aquest any. És una aposta clara des de la Regidoria d'Educació per continuar apropant el teatre als infants amb la voluntat de fomentar nous hàbits culturals. Apropar, no?, el teatre a les escoles i especialment en, com diem, en un grup local, no?, del territori. Pensem que treballar a través del teatre també i de la cultura ens ajuda també a que els infants des de petits, no?, creen l'hàbit de consumir teatre, d'anar, i és també un entorn, com nosaltres sempre diem, no?, que els centres educatius estan molt connectats en la ciutat i en aquest cas en la part teatral i cultural, i els xiquets i xiquetes poden, evidentment, sortir de les aules i continuar aprenent. Amposta ha encetat la segona edició de la programació teatral amb l'espectacle La Different Orquestra de la companyia Always Drinking Marching Band. Seguirà amb Hamelí, de Chip Chap i Titelles de Lleida posaran el punt final a la programació amb Jana i els Tres Ossos, un seguit de representacions estudiades i pensades per a un públic infantil. El teatre és cultura i el teatre sovint està com lluny, sobretot veiem en les nostres famílies que acudissin al nostre teatre familiar, de que sovint són famílies que tenen nens molt petits i en quan els nens tenen 7, 8 anys deixen de venir, i això ens sap molt de mal perquè hi ha espectacles que estem convençudíssims de que els encantaria, però i en això, en apropar el teatre a les escoles, el que volem és que vegin que el teatre és interessant i els agrada i s'ho passen bé. Encara que les obres de teatre es duguin a terme a Amposta, també gaudiran del programa alumnes de Vinallop i Alcanar. De cara a l'any vinent, el municipi confia que també s'hi afegeixin centres escolars de l'Aldea o Sant Jaume d'Enveja.